Continuem navegant pel nostre mar de Muses, un mar que amb aquesta sintonia ens recorda que estem entrant a la secció probablement central del programa, Un home a la lluna, amb Man in the Moon. Hi ha de vegades ocasions en què necessitem una mena de brúixola, una mena de recapitulació. I també, per què no, un intèrpret. Tot això ho tenim en el llibre de l'autor amb el qual anem a parlar dins d'uns instants. Quadern del Torsimany, Quaderno de los Torsimanes, es tracta d'una obra del poeta valencià Manel Alonso, un poeta també narrador i especialment, i no menys important, activista cultural i editor. S'ha mogut per pràcticament tots els pals de la creació cultural, ha organitzat lectures, ha organitzat revistes, podem dir que pràcticament ho ha fet tot. I ara tenim una segona ocasió per repassar la seva trajectòria poètica. Un llibre que publica l'editorial Germania. ¿Qué tal, Manel? Hola. Hola, ¿qué tal? Ja saps que estem encantats de tindre't així a Mar de Muses. Igualment d'estar en el programa, estic encantat. La veritat és que el primer que crida l'atenció és aquesta paraula, una paraula que és històrica i una miqueta desconeguda a dia d'ara. Ho dèiem fora de micròfon, com és la paraula torsimany. Torsimany, sí. Torsimany és una paraula que actualment la gasten, de fet, en algunes publicacions d'especialistes de traductors, és a dir, alguns traductors, algunes associacions de traductors tenen la seva revista, és la revista Torsimany. Torsimany és un intèrpret, és a dir, en castellà seria Trujimán, Truchimán o Dragomán. És a dir, és la persona que s'encarrega de traslladar una idea dita en una llengua a una altra llengua. És a dir, no acaba de ser un traductor, sinó que més pront un intèrpret. És aquell que agarra la idea, no traduir literalment. És a dir, és molt del Mediterrani i molt d'ací, perquè se solia utilitzar sobretot per a quan se feien viatges comercials al nord d'Àfrica també, no? Aleshores, a mi m'agrada molt la sonoritat de la paraula, m'agrada també el que suggereix i, de fet, en el llibre, vull dir que en el pròleg, li oferisc una nova interpretació a la paraula, és a dir, un nou significat, és a dir, que seria la de traduir una idea d'una llengua a una altra, però també d'un llenguatge artístic a un altre. És a dir, per exemple, podria ser un torsimany, segons el meu concepte, un senyor que és músic, que és cantautor, és a dir, agarra un poema i el converteix en cançó. És a dir, ha convertit d'un llenguatge literari a un llenguatge musical, ha convertit la idea, el missatge, no? Agarrant aquest concepte, pues, també ho he fet també en altres. Saps que la poesia, si se traduís literalment, cau en el perill de traicionar, ja ho diuen en italià, traductore, traïdore. És a dir, i per tant, a mi m'agrada pensar el que tradueix, el que me versioneja, desmunta la poesia que està escrita en valencià i la tradueix a una segona llengua. És a dir, la tradueix, no, la versioneja en una segona llengua. És a dir, partint d'aquesta idea, pues, va néixer el dels quaderns dels torsimanys. I tenim una segona antologia de la teua ja llarga obra. És complicat seleccionar entre tots els llibres que has escrit i publicat per agafar i tindre al final un volum més o menys ordinari de poesia? Mira, en la primera antologia que vaig fer, que seria Les hores rehabilitades, allí ja ho dia en el propi títol. El que vaig fer és agafar la poesia que havia fet des del 1986 fins a l'any 2002 i revisar-me
primer fer una tria, que ahir me va ajudar Vicent Fregina, fer una tria, i després treballar més poemes, sobretot des de la primera època, en una idea de que el lector poguera veure l'evolució que havia hagut en els meus interessos poètics, en temes, en maneres de fer i això. És a dir, en esta he fet una altra cosa, és a dir, és la producció dels últims 10 anys. Dels últims 10 anys, per circumstàncies de treball i circumstàncies familiars, no he escrit tants llibres, és a dir, n'hi ha 2 publicats, però n'hi ha 2 inèdits. És a dir, he agafat el que alguns amics me suggerien com que eren els millors poemes d'aquells 2 primers llibres i els poemes que he considerat millors d'aquells altres llibres, recuperant a la vegada poemes que en un principi en l'original estaven en aquests llibres, però que perquè havia publicat en antologies i això, doncs, a l'hora de publicar-los els vaig treure d'allí. I després hi ha una altra cosa, que a través dels meus blogs jo vaig posar en marxa una iniciativa que era que la gent que li avellia, gent del món, quasi tota la gent del món de la poesia, si li avellia traduir-me una altra llengua, qualsevol artefacte literari que haguera escrit jo, és a dir, un microconte, un poema, el que fora, que allí tindria un espai per a ser publicat. Aleshores, ha hagut molta gent que ha anat participant. De fet, hi ha traduccions en 13 llengües diferents, des de l'euskera al sard, a l'alemany, a l'anglès. És a dir, i després, pues, sobretot, n'hi havia molta traducció a castellà. Al castellà, en concret, n'hi havia fins i tot alguns poemes que tenien 2 versions, fetes per 2 poetes diferents, però fins i tot m'havien arribat a mi versions 2 versions d'un mateix poema feta per una mateixa persona, i me diuen, tria tu la que te pareix millor. És a dir, era un exercici de donar a conèixer la teva obra i que la gent se la fera seua també, i a la vegada oferir-la en un altre idioma. És a dir, això és molt interessant, perquè jo n'hi ha poemes que n'hi ha estrofes senceres que quan me poso a recitar-los m'eix l'estrofa, per exemple, en italià, sobretot en llengües que jo conec i tenen un mínim parentiu en el valencià. És a dir, en croata jo sóc incapaç de llegir i d'entendre el que diria. Però és un joc bonic, és un joc cultural, i és un joc que de repent, allò que pensaven que la llengua posava fronteres, en realitat la llengua no està posant fronteres, sinó que està posant ponts. És a dir, poemes escrits per un senyor de Puçol en valencià, de repent han eixit publicats, han eixit escrits en eslové, en croat o en qualsevol altra llengua. Ha hagut una poetessa francesa que utilitza la versió en francès que havia fet un altre per a fer la seva versió en portuguès. És a dir, de repent les llengües se converteixen en ponts, i això a mi m'agrada. El Torsimany, de fet, és un pont. És una persona que fa de pont entre 2 persones que s'estan expressant en llengües diferents. És a dir, i a mi aquesta idea del pont m'agrada també molt. Un pont que ens permetrà tornar a tenir una perspectiva de la teva obra. Si haguérem de fer una fotografia estàtica d'on està ara Manel Alonso, què ens podries dir? Què estàs expressant ara mateix en la teva obra? N'hi ha temes que se repeteixen sempre. Són els temes universals, tu saps, l'amor, el desamor, la mort, la pèrdua i l'absència que ens provoca aquesta pèrdua, no? És a dir, el veure aquest espai buit. És a dir, actualment jo tinc 2 llibres. Uno és molt unitari, és a dir, i parla de la lluita d'un company que té una malaltia i que intenta sobreviure a aquesta malaltia. I l'altre és un llibre que hi ha en diferents col·leccions de poemes que conforme igual van les coses, igual acaba eixint algú. És a dir, acaba com les cèl·lules, dividint-se en noves cèl·lules, no? Això se diu petja goial, que és un joc de moltes petjades, i en el que allí hi ha interessos com, per exemple, jo sóc un gran amant del paisatge i soc excursionista, m'agrada molt. Aquesta projecció que fa el jo sobre el paisatge, és a dir, l'estic treballant molt ara mateixa, és a dir, estic parlant també molt sobre el dolor de viure, sempre hi ha un tema que sempre m'acompanya, que és la sensualitat, l'amor, i literàriament,
jo crec que estic en un moment intens, ric, i crec que sobretot n'hi ha una cosa que és que l'ofici d'escriure ja el domine jo més a ell que ell a mi. És a dir, així quan era més jove, és a dir, sempre anaves, que si en el diccionari rere, que si intentant assessorar-te perquè tenies molts dubtes i moltes mancances, arriba un moment que d'anar escrivint, al final, i sobretot anar llegint, l'ofici ja el vas dominant tu, i allò que vols expressar t'eix molt millor i molt més sòlid. En aquest moment crec que jo me trobo. Perfecte, és un moment especialment dolç per a un creador i un moment merescut. I ara que està a punt d'eixir aquest Quaderns del Torsimany, com no, ens podries parlar d'una macrofesta de presentació que... Sí. El dia 15 de juny, si no falla res, en l'Hostaleria Esplà de Puçol, farem una presentació. És una presentació, però a mi m'agrada que la presentació siga molt interactiva, que la gent participe molt, que no siga allò de sentar-se l'autor darrere d'una taula i anar dient certes coses, sinó això, però a més que participe la gent. Aleshores la idea és que vindran algú dels músics que han musicat els meus poemes, concretament 9 persones, és a dir, 9 músics, és a dir, que cantaran allí les cançons. N'hi haurà gent que recitarà els poemes en diferents idiomes, és a dir, se llegiran poemes en valencià, se llegiran poemes en castellà, se llegiran poemes en francès, és a dir, i intentarem que tot això siga en plan informal, que la gent a la vegada que estiga escoltant la música pugui estar prenent un refresc o menjant alguna cosa, és a dir, i sobretot intentarem això, que la gent te faci seua la poesia, és a dir, que la gent participe i que la gent, pues, aquest dia que s'escape de l'Eurocopa de davant del televisor i vinga allí, que a més el senyor Pla, el propietari de l'Hostaleria, ens ha promès que ens donarà, ens servirà algunes copetes de mistela, que és una de les... fa una mistela molt bona, este home. Doncs ja saben tots els nostres oients que estan convidats a aquesta presentació dels Quaderns del Torsimany. I un dels motius pels quals volíem parlar amb tu, a banda principalment del nou llibre, aquesta nova antologia, és una nova etapa davant d'una de les editorials ja una trajectòria dins del panorama literari valencià com és Germania. Ens pots parlar d'aquesta segona etapa i la teua gestió, la teua acció de coordinador dins de Germania? L'editorial Germania és una editorial que té 30 anys, està en el CIR, és una editorial familiar, és a dir, ha tingut diverses etapes, tingué una primera etapa en la que va publicar algunes col·leccions de poesia, alguna col·lecció d'assaig, fins i tot de narrativa i narrativa eròtica. Després tingué una segona etapa que deixava una miqueta de banda tot el tema literari i es va dedicar a l'edició de llibres de formació no reglada. I ara, des de fa un temps cap així, ha tornat a interessar-se pel món de la literatura, ha obert diferents col·leccions i en aquesta nova etapa va tornar a entrar jo en contacte amb ells i torna a dirigir un poquet literàriament les col·leccions de narrativa i de poesia. És a dir, ara actualment l'editorial té diverses col·leccions de poesia, tant en castellà com en valencià, té la col·lecció Plaer de ma vida, que és on és l'antologia, és a dir, té la col·lecció 1000 poetes un país, que on estem donant-li l'alternativa, parlant en llenguatge taurí, a molts joves poetes, i estem treballant, intentant tindre un vincle molt viu entre l'autor i l'editor, i també entre l'autor, l'editor i el possible lector. Estem organitzant moltíssimes presentacions, estem patejant la geografia valenciana de dalt a baix i la cosa pareix que estiga funcionant a pesar d'esta crisi terrible que se mos ha enganxat com una paparra i no ens deixa.
I com creus que està? Perquè dius, sembla que la gent està responent i que sembla molt optimista, no? Sí, però no estem parlant de grans sumes, de grans números, estem parlant de números modestos, però que fan que l'engranatge editorial puga suportar el pes de l'edició, és a dir, puga sobreviure. És a dir, no estem parlant de números com podria ser per a editorials com Planeta, és a dir, el que ven Germania a Planeta no li fa res, és a dir, no li soluciona res, és a dir, estem parlant de coses modestes, és una empresa familiar, a nivell de venda pues, són també modestes, però les suficients. És a dir, és una editorial independent, és una editorial sense una infraestructura editorial massa grossa i pot treballar en preus més o menys competitius. El que sí que és important, per exemple, és dir que estàveu donant l'alternativa a molts escriptors que comencen i ho esteu fent sense premi. Això, la veritat és que és un joc, en principi, podríem dir, arriscat. Sí, però sempre n'hi ha com un pacte no escrit entre l'autor i l'editor que l'autor és conscient que sense ell el llibre no funcionarà. Sense la seva col·laboració i el seu treball, el llibre li costarà molt de funcionar. Els autors estan col·laborant molt, l'editorial està col·laborant en ells i això és el secret d'aquest xicotet èxit que tenim. És dir, si no fora per aquest pacte no escrit, segurament no podríem tirar endavant. També donava molta ràbia que en aquest país, si volies editar un llibre de poesia, havies de concursar. I al final, així teníem tots la sensació que més que escriptors eren concursants. És a dir, i d'alguna manera l'editorial ha fet una aposta per trencar aquesta dinàmica. És una aposta que des de Mar de Muses vos animem a continuar endavant perquè hi ha moltíssimes obres que d'aquesta manera podran veure la llum. Doncs, Manel, la veritat és que no sé si tindràs algun llibre, un exemplar o algun poema teu dels que inclouràs en el Quaderns del Torsimany, mà? Sí, si tinc alguna cosa. Per exemple, te la puc llegir en castellà o en valencià, conforme vull. Fins i tot la podries fer bilingüe. Primer la llegis en valencià, després la llegis en castellà. A veure si trobo jo, que sí, tinc així. I si t'animes a fer una lectura... He agafat el més llarg, però a veure, ne tinc així jo uns quants, és dir, per exemple, podíem llegir que va traduir el poeta Tomàs Camacho, en valencià diria: oïda per escoltar com s'aproxima, esmorteint amb el tou dels dits, la queixa dels vidres trencats de l'alba, el gat inconfusible dels hores. Així ir al seu encontre i agafar-lo al braç com un nadó, acariciar-li amb sol·licitud el llom i la papada i creure descobrir en el seu ronroneig els hieroglífics indescifrables del perquè de tot plegat. I en castellà, segons la versió de Tomás Camacho Molina, diu: oídos para escuchar cómo se aproxima, amortiguando con la yema de los dedos la queja de los cristales rotos del alba, el gato incombustible de las horas. Salir a su encuentro y tomarlo en brazos como un bebé, acariciarle con solicitud el lomo y la papada y querer descubrir en su ronroneo los jeroglíficos indescifrables del porqué de las cosas. Molt interessant aquesta traducció. Algun poema més, Manel? Home, tinc quasi totes les galegrades, és a dir, podíem llegir... Un altre almenys? Sí, un altre, sí. És a dir, ara... A veure, sí. Tinc així el que l'escriptora Mercè Climent va fer la versió en castellà, forma part del llibre Quaderns per a Joan, i en valencià fa: no hi ha llum vella, la llum, Joan, sempre és nova, ja que es renova cada dia amb el trenc de l'alba. Així com ho és l'esperança, que renovem en obrir els ulls cada matí. Davant de l'espill que ens retorna el retrat de totes les derrotes, amb l'aigua clara de l'estima ens rentem les restes dels malsons que es turmenten.
Després, amb un raig de llum novella, dibuixem el somriure que com una cuirassa ens ha de protegir de tot mal. I en castellà, segons la versió de Mercè Climent, diu: no hay luz vieja, la luz, Joan, siempre es nueva, porque renace cada día cuando amanece, como la esperanza que renovamos al abrir los ojos cada mañana. Delante del espejo que nos devuelve la imagen de todas las derrotas, con el agua clara del amor nos lavamos la estela de las pesadillas que nos atormentan. Después, con un rayo de luz virginal, dibujamos la sonrisa que como una coraza nos protegerá de los males. Doncs, Manel, desitgem moltíssima sort tant en la teva nova trajectòria editorial dins de Germania, com particularment en aquest tan interessant poemari en bilingüe o multilingüe, no? Perquè hi ha poemes en diverses versions. Sí, el llibre és en bilingüe. El que passa és que en el blog la gent el podrà trobar també en altres idiomes, alguns dels poemes. Perfecte, o sigui que hi haurà un espai especial interactiu perquè la gent pugui trobar altres sorpreses. Sí, i a més hem preparat, que ja hem penjat en plan promoció, hem preparat algun vídeo que ja hem posat en la xarxa, i ara estem preparant un que eixirà en la versió en francès i en castellà del mateix poema que havíem posat en marxa en el YouTube. Que la presentació, és dir, va més enllà que el propi dia 15 a les 19:30. És dir, ja s'estan fent coses, ja s'estan fent d'alguna manera activitats a través de la xarxa. Doncs en Mar de Muses continuarem seguint tant la teva trajectòria particular com la trajectòria de l'editorial, una de les importants editorials, encara que sigui familiar, com és Germania. Manel, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i ja saps que si sempre tindràs casa teua. Moltes gràcies.